Mi arma, bienvenido, guapísimo. Hola, hermoso. Soy la Agustina, la chacha. I servidora, soc la Joana, la productora d'aquest espectacle. Soc la Lloll Bertran, que interpreto la Joana, que interpreta l'Agustina. I avui us ensenyem com funciona això del pel davant i pel darrere. Aquí tenim, mira, aquí hi ha l'escenografia que es veu sempre a la part del davant. És com una caseta de nines. L'altre dia teníem uns nens petits jugant per aquí que es van tornar a l'Eros entrant i sortint per les portes. És la casita de la Sierra. Aquí tenim aquesta pantalla perquè anuncien la propera obra que hi haurà aquí. I és aquí, ja ho veieu, és una obra, ja ho diu el director, que és Portes i sardina, puerta i sardina, puerta i sardina, puerta i sardina. Després aquí ja espiarem el pel davant i pel darrere. Ai, sento sorollet que hi ha per aquí. ¡Hombre, está Ramón! Ramón, es el maquinista. Este chico sirve lo mismo para un cocido que para un rebozado, com es diu allò. No para un cocido que para... És una peça clau de l'espectacle, aquest xicot. Quan hi ha qualsevol emergència, el Ramó és aquí. És com el RAC, és com... Bueno, això, una assegurança. Una assegurança. És un maneta, sap fer de tot. Et resol si el telèfon, les sardines... Si passa alguna cosa, doncs Ramó, Ramó! Com si ens encomanéssim a un sant. I ve volant, ho resol tot, ho deixa tot perfecte. Mira tota la tretzó. Quin munt de coses. Diaris, la pala, el JB també surt, les capses... I aquí ho posen tot a punt per l'altra part, veus, ara veureu una mica... Donen feina, Ramon, als actors? Bueno, no molta, però és que si no seria molt avorrit estar aquí sense fer gaire cosa. Sí, és molt divertit. No, a més sempre està de bon humor, és un crac, és un pau... I sap gravar vídeos com tu, i fotos, i abans li dic, Ramon, que he de fer un vídeo, pam, el tira aquí també. Ai, sento el senyor Pau, baixarem a les catacumbes, ara veureu els camerinos. Mira, hauríem pogut ser uns camerinos amb unes vistes al mar o un jardí. No, perquè els actors ens desconcentraríem, més així tancadets, i així ens concentrem. Canalla! Sou per aquí! Mira, escape room. Això ara veureu al darrere del teatre, realment. Us ho he dit, no?, que fem pel davant i pel darrere. Planíssim, compreu entrades perquè és molt ple. En queda alguna, però afanyeu-vos. Mira, si no, un dia farem una sessió com la gent seguint a la falda, no ho sé. Ja, ens buscarem alguna solució. Mira aquí, tenim la plana major, mira quin bé de Déu. D'on surts ara? Gairebé la plana major de l'escena catalana. Xavier Serrat, el senyor Pau... Aquí el Lluís Villanueva, l'Adrià... Bé, n'hi ha alguns que, clar, doblem personatges perquè fem per davant i pel darrere. Allà hi ha el Bernat... Ara anem al camerino, Ells són els regidors de l'espectacle. Ell, pobret, és el senyor de la Sierra, que necessita molt fer Stanislas, que és el que li expliqui les coses. El senyor Pau, que és el Lladregot. Saludeu aquest noi tamaco, que fem pel davant i pel darrere. M'ha dit que insistís. Ai, clar! Estrenes vestuari avui? Sí, és que és canvi de look. Els volia sorprendre. Estrenes vestuari. Ara! Estàs molt bé. Què estrenes de vental? Aquí. Estrena tot. Soc la productora de l'espectacle, m'ho puc permetre. Clar, és l'única que estrena vestuari. Ara sou a sota, mira, aquí sobre hi ha l'escenari que hem vist. Sou a sota. Aquí hi ha molt menjar, hi ha molt... Jo tinc, com diu el Bernat, Cot cremalets al camerino. Em venen a buscar cremalets. Saps com aquelles allò, la Hansel i la Gretel? Doncs em venen a buscar cremalets. Senyor Pau, di-li una cosa a aquest noi tan així. Jo ja li he dit, que estic molt content que hagi vingut aquest senyor. L'he rebut. Ja l'he rebut. Sí. Cap aquí, quin és... Passi. Veus, aquí els camerinos, allò que et deia. Veus que va bé, que no? Si tinguéssiu vistes al mar o fora, us podríeu distreure, com al Nacional. No, aquí són més professionals, tancadets, que si la gent es concentra... Ja veus, ja em distrec, perquè et diré. Aquí la gent es pot... Les flors de Nadal, veiem les flors de Nadal... Com m'he fet gran, em distrec fent això. Què fas? Però el tens farcidet com el capó de Nadal, aquest camerino. Noia, obre't. Veus? Fent sudokus. Jo m'agraden més les lletres. Jo faig els mots encarregats. Com soc gran, la ment em va agilitzant. Ui, aquí tenim la primera dama, la Nes Busquet, la Vicky Vero. Pentinant la perruca? Sí, pentinant la perruca, perquè és una producció modesta. I aquí ho hem de fer tot. I acabeu despentinats en aquesta producció. A part d'això, no, en sèrio, perquè clar, s'ha de netejar tot això, que entre el moviment que li donem tota l'estona i això després acaba bastant desmanegada, però a mi ja m'agrada fer aquestes coses, jugar a perruqueres i això. Alerta, que arriba el galant, Miquel Sitjà. Hola. Gonzalo Guillem. Hola, què tal? Digues una cosa amb aquest senyor maco. Una cosa amb aquest senyor.
Què tal? Com estem? Tens aquí la teva màscara. La meva màscara. Que la tenia aquí, dic, ara vindrà... Has vist que són gent ben parida per davant i per darrere, eh? Per cert, l'espectacle és per davant i pel darrere. Teatre Borràs, encara hi serem uns quants dies, però s'omple de gom a gom. Som aquí ben farcidets, no hi cap... La gent és una riallada contínua, és un concert de rialles i aplaudiments, de debò. No us ho perdeu, us heu perdut una riallada tan fantàstica. L'Anna, Qui és l'Anna? la nostra sestressa. S'estressa. És com la fada que ens cus, que ens... Que l'hem vist fa un moment fent aquest fantàstic davantal, perquè és nou. És que avui primícia per Teatre Barcelona estrenem davantal i look nou i mig. I camisa... I la sabata és una meravella. Crearé tendència. Mi arma, ai, que bonito, que bonito. Vamos para arriba, que te feia... Ah, sí, que per aquí hi ha algú més. Aquí tenim les nenes, que ara no hi són, la Laia Alzina i la Carme. Ah, no, aquí hi ha... Ah, són aquí, perdó. Ai, m'he equivocat, no, aquí hi ha mascles. El Lluís Villanueva i el Bernat Tot, que els hem vist abans allà. Ara hi ha aquí el camerino de la Carme Pla, gran Carme Pla, també. Carme Pla i Laia Alzina. Sí, senyor, els Hola. les dues nenes. Esteu preparant per la funció? Sí, estem aquí a tope. Quins ritus teniu aquí abans de la funció? Doncs, Pentina perruques també? Començar a maquillar-me com una porta. I després la perruca aquesta, que la pentino una mica, veus, l'agafo així de cap per avall, això m'ho va explicar el Santos. L'agafo de cap per avall, la pentino així i ja en tenim una bona cavallera. Ja està. I llavors, bueno, vestir-me aquí com pertoca de la senyora. És esgotadora aquesta funció o no? Bueno, sí, és canyera, perquè és molt física i, bueno, i és molt amunt i avall, entra i surt i molt ritme, ben, no? Hem d'anar allò... I sí, la veritat és que sí. Però és molt divertida també. A més, quan veus la gent que es peta de riure, doncs és un Que guai. Moltes gràcies. Adéu. Has vist la secció de càtering? Varietat, fruita, verdura, coses integrals, amb gluten, sense... Molt sa, mandarines... Tot sa. Bacallà de moment encara no... Anís del mono, això és per Nadal? És per fer ribes? No, això va ser... Que hem fet una Nadala meravellosa. En aquests dies de festa cal ser feliç i cal viure. Te la passaré perquè hem fet una Nadala perquè... La penjarem a Teatre Barcelona, clar que sí. Va ser percussió. Tenim uns camerinos més amunt, pujat, ja veuràs, els ensenyaré també, doncs aquí continua la fruita, aquí les catacumbes... 45 minuts per començar, senyors! Un polissó! L'Ona al Baladero! 45 minuts! Oh, i el cuco! Ara t'ensenyaré el cuco, espera que els pujarem a veure. Anem a veure'l. Molt important el cuco, Cada dia és de condiment, Perquè el Miquel Sitjà té un accident, baixa les escales, és molt espectacular, i quan arriba... Cuco! Un dia, quan arribàvem aquí al teatre, encara no havia arribat tot l'Atrezzo, i estàvem assajant, i clar, el cuco no havia sortit de la paret, i dic, li vaig donar el meu plomall i fa, cuco! En una sala. Oh, mira, que això és la falca de Nadal. Aquí, som al darrere, no pujarem... Exacte. Al davant i pel darrere. Un regal de primera. Pel darrere i pel davant. És aquí pugem vertigen, com la pel·lícula de Hitchcock. A dalt hi ha més camerinos, oi? Veus aquí, el primer, hi ha el de la Joana, la primera dama. Aquí, veus, s'estan de puny, perquè veus recollidet, calentó, ben calentó, lavabo, dutxa, vàter, tot si has de fer alguna cosa. Jo he de confessar que sóc de la resistència. Ja t'ho explico. Què significa la resistència? Tinc una resistència meravellosa. Això ho poses a dins la tassa amb aigua i t'escalfa l'aigua. I em puc fer unes infusions meravelloses. I va de conya. Quines infusions pren Lloll Beltran al teatre? Mira, moltes, Aquest, per exemple, hi ha el té verd, n'hi ha uns quants, però... Rooibos, d'allò del camp, com se diu, aquelles... els fruits vermells, carai, que no sortia. I aquí la burra, el sofà per descansar, roba bruta, si et fiques aquí dins, et deixaran ben net. Saps què? Que m'agrada decorar-lo una mica, perquè si no, entres aquí i tot és tan asèptic, com dius, no, que hi hagi una mica de color i d'alegria. Mas la vostra casa durant els mesos de... Sí, és com la segona residència, és el que dic sempre jo. Anem a visitar algú de... Aquí trobem. Qui tens el veí? Qui és el veí de dalt? Aquí, veí, neighbors, na-na-ni-na-ni-na-ni. Mira, el cosinet, el Jordi Díaz.
Es pot entrar? Ai, no, que parla per telèfon. ¿Cómo? Dígame. Parla per telèfon en Jordi Díaz. És el director de l'obra en la ficció. En la ficció és el que ens dirigeix. I és molt divertit perquè té molta mala llet. Ens fa una canya. Però li queda... Així que ara truca per telèfon. Però sí, és un tros de pa beneït. Per davant i per darrere. No, és veritat, estem parlant molt per davant i per darrere. Teatre Borràs, quina ona. És una parada de riure, de passar-ho bé, tothom se'n va feliç a casa i amb l'ànima eixamplada. Aquest home no parla, veig queixada. No son muy fuertes, ¿verdad? No són molt fortes, veritat, no sé què passa. No sé si... A més, el Miquel em sembla que no ha pujat, el Miquel Sitjà. Doncs tornem a l'escenari. Anem a l'escenari, doncs. Ajuda'm. Veus això? Fa culet, fa cames. Això tenia escales amunt i avall. A la mar de bé. Per culet, d'aquest senyor que ha unit l'escenari per exigències del guió. Se li veu, i escolta, un parell de netgetes, que hi ha un festival, li aplaudeixen i tot. Li aplaudeixen. Camí cap a l'escenari. Sardines a tot arreu. Quantes sardines poden arribar a sortir en aquesta obra? Hi ha 10 plats de sardines. Imagina't el follon de sardines que hi ha. Perquè l'obra representa una obra de teatre que com es diu? Es diu M'ensenyes la sardina. Que és un vodevil. És un vodevil. Hi ha 3 tipus de sardines. Hi ha algunes enganxades, d'altres que estan desenganxades, altres enganxades entre les sardines i un en el plat. Follon de sardines, em trobo sardines per tot arreu. Peix blau, que és molt sa, o sigui, sortim d'aquí amb més bona salut. Sense colesterol, a més. Li ensenyem una mica al darrere. I tant. Bé, al darrere de l'escenari. Hem vist el per davant. Puntualitzem, s'ensenya al darrere del Díaz, però el meu no, és el darrere del Díaz, d'en Jordi. Aleshores aquí, ara el públic el teniu cap allà. És aquí la platea. Jo aquí, això és la meva gavieta. Jo dic que és la meva gavieta perquè és una obra que va a un ritme tan frenètic, és un caos organitzat, és un exercici de virtuosisme, és una filigrana dramatúrgica i no pots bellugar-te massa d'allò perquè així que fas, ja torno a sortir, és que va així l'obra, és una partitura, taca, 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 i no pren, pam, porta, pam, sardina, pam, ja ho diu un moment el Jordi, que és una obra de portes i sardines, portes, i no pots despistar-te ni un segon perquè anem com si solfegéssim tots junts. I clar, n'hi ha un que et deixa una corxera i tu has d'agafar l'altra corxera i i jo no goso mai marxar d'aquí. Algun moment goso sortir i ja torno a entrar. Per por, fins i tot ens posem algun cremalet o aigua aquí fora, molt a prop, però més lluny d'aquí jo ja no marxo, perquè em fa una por de dir, ai, que has de tornar a sortir. Cada vegada la tens més assimilada, evidentment, però tot i amb això és millor ser a la vora, perquè com que va un ritme desbocat, si marxes un moment ja no... I a més, què dura l'obra? Quina durada té? 2 hores amb l'entreacte. Es va retallar una mica del text original pel davant i pel darrere, espai per la publicitat, pel davant i pel darrere, i ha guanyat amb molt ritme. No és que no estés bé abans, però esclar, era fet en una altra època, era més llarg, es repetien més coses, ja es va molt més pam, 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 pam. A més, s'hi ha fet una relectura respecte a la primera estrena dels anys 80. Sí, això jo crec que és molt interessant, perquè l'obra en essència és la mateixa, però el bonic és que hi ha nous intèrprets que fan aquell personatge, però el fan de la seva manera, i el text també es va actualitzant. Quan es va estrenar no hi havia mòbils, o almenys no n'hi havia per la gent del carrer, per dir-ho així. Clar, s'han incorporat coses, gags nous, referències a algunes coses que en aquell moment no eren actuals o no havien passat, i es va, vulguis que no, es va fer una actualització que l'obra, l'essència és la mateixa, però hi ha tota una collita de gags i nous que la posen al dia. I què creus que és el que fa que aquesta obra sigui un èxit a Barcelona? Perquè ha tornat moltes vegades i sempre omplint el teatre. És que s'ha convertit en el que en diem un clàssic. Funcionarà tota la vida, perquè és una comèdia d'embolics. La primera part és un assaig, fem un assaig. La segona, tot això gira, l'aplaudeixen cada dia el gir, perquè la fan amb música, amb el ritme de la música, i acaben exacte amb la música. I és d'aplaudiment. Gira i es veu tot això que veieu aquí, ho veuen ells, amb tot el que passa amb els actors en la nostra vida normal, les manies que ens tenim, les males passades que ens fem, les misèries humanes, no només dels actors i les actrius, sinó de la raça humana, dels humans. I a la tercera vegada, el tercer acte, és una actuació quan ja fa 4 mesos que fem gira i que les relacions ja estan totalment
desbocades, l'obra també ja és un desastre, no funciona i fa molt, però molt ric. Ah, mira el cucú, que us deia el cucú, us el presentaré. Bonic! Cucú! D'èxit, d'èxit, és d'aplaudiment, cada nit és aplaudiment, això. Doncs ara, si la gent vol saber per què riu tant el públic amb aquest cucú, Hola, bonic! ha de venir a veure pel davant i pel darrere el Teatre Borràs. Espera, que el teníem mig marejat. Estava del revés. Pobre, és que el teníem marejat, no sé com que... És pel davant, aquest fa del dret i del revés, nosaltres fem pel davant i pel darrere i ell fa del dret i del revés. És que queda una mica marejat. Doncs escolta, mira, podeu venir cap aquí. Mira, ara farem al revés. Per allà on has entrat, ara aquí és la porta de servei. Mira, per on hem vingut. Ara veieu el teatre, que és meravellós així, però d'aquí una estona això serà... Per davant i pel darrere, no queden entrades, pel davant i pel darrere, Teatre Borràs... Senyors, no hi cap ningú més avui, exaurides. Hem exaurit bastantes vegades, t'ho confesso. T'ho confesso. Il·lusió, això? Home, és un plaer, un goig, una alegria. Exultem tots, de veritat, Doncs jo, i moltes gràcies per aquesta visita, pel davant i pel darrere. Per tot pel davant, pel darrere, per un costat, per l'altre, per tot arreu, per tots costats. No us la perdeu, val molt la pena. Salut, teràpia, es queda de conya. Bon Nadal. Bon Nadal. Oi? Oh.